temps he aprendit que ni som un partit polític ni ho volem ser, però tenim consciència de que la nostra actuació és una actuació política en el sentit d'Aristòtil, com va dir, el ser humà no és polític i nada lo que de humà no és ajeno. Altra cosa és que no volem saber res amb partidismes. Sempre hem estat i treballat per aquesta unitat i penso que ho hem demostrat repetides vegades. Però jo avui, com a duenda, el que vull fer és una afirmació de les coses que nosaltres pensem. Que no és necessari que totes les persones i entitats amb qui col·laborem estiguem d'acord al 100%, molt menys. Hi ha coses que jo diré aquí, que alguns dels aquí pot dir, això no acabo de col·locar. Però aprofito aquesta ocasió perquè sempre que hem parlat i sempre que hem pres la paraula en un acte conjunt, ens hem mantingut a dintre del consens, hem buscat allò que ens unia i no volgués entrar. Bé, tots tenim consciència que estem vivint moments transcendents. De fet, el que està fent el senyor Puigdemont, els seus còmplices, no és res nou. No és res nou en el sentit que la història, tota la història d'Espanya, sempre ha estat acompanyada per quelcom que jo diria que el liquidacionisme. És a dir, tots aquells que des de Catalunya i des de fora de Catalunya han cregut i han defensat que Espanya ha estat una equivocació històrica. Que de fet inclús li han arribat a negar el ser pròpiament una nació, només un conglomerat de pobles, units de manera artificial per la força en nom de la missió personal d'uns reis o en nom del fanatisme religiós. Això és el que una part de l'esquerra, per exemple, sempre durant molts anys ha defensat sobre Espanya. Nosaltres pensem, i això ja s'ha dit també aquests dies en el Congrés, que les relacions històriques no han aparegut mai del no-res. No apareixen per generació espontània. Tampoc apareixen per quimèrics pactes socials o per suposats consensos constitucionals. És a dir, quan es dona aquest consell és perquè darrere ja hi ha alguna cosa més. Sinó que aquestes nacions històriques es formen a partir d'estructures polítiques precedents, que això cada lloc és diferent. I en el cas nostre, Espanya es va formar a partir d'una estructura precedent que va ser l'imperi hispànic. I aquest imperi, això és una de les coses que mai ens han perdonat. A diferència d'imperis depredadors com el britànic o com l'holandès, no es va dedicar a robar ni a exterminar altres pobles, a pesar del que ens ho hagin repetit moltes vegades, sinó a construir noves identitats i a deixar la seva petjada en els nous territoris, en forma d'universitats, d'esglésies, d'hospitals i moltes altres realitzacions materials d'una cultura viva i creadora. Els imperis s'enfonsen sempre per dues causes, per una, la tendència interna i per l'agressió d'un altre imperi. En el nostre cas podem dir que l'imperi hispànic es va enfonsar en part pel seu esgotament econòmic i demogràfic, però sobretot per l'agressió continuada de l'imperi depredador britànic. En 1998, Espanya perdia les seves últimes possessions ultramarines a Cuba i a Filipines davant de l'agressió d'un altre imperi, l'imperi americà, digne successor de l'imperi britànic. Fixeu-vos que la bandera que van aixecar els independentistes cubans, que estava inspirada en la bandera dels Estats Units, perquè no són aliats, és a la vegada la bandera que ha inspirat aquest drap miserable que es diu Estelada, on es bastardeixen, s'humilien les glorioses quatre barres del regne d'Aragó, que es mostra una vegada més la complicitat del separatisme amb el liquidacionisme de tot el que són l'imperi hispànic. Però fixeu-vos, el 98 Espanya va lluitar, per cert, tal com se'm va explicar ahir, amb una notable participació de catalans, alguns per patriotisme i altres per interessos. Ara bé, hi ha un últim esdeveniment liquidacionista que mai se'n parla, molt més vergonyós, l'abandonament del Sàhara espanyol en mans del Marroc, l'humiliant retirada sense disparar un sol tret del nostre exèrcit, no davant d'un altre exèrcit invasor, sinó davant d'una massa desarmada anomenada Marxa Verda que estava formada per marginals i delinqüents que havien sortit de les presons marroquines. Aquest esdeveniment, que és un dels més humiliants, penso jo, de la història d'Espanya, obre això que alguns en diuen la gloriosa transició. Bé, encara no havia començat, però ja es començava a anunciar. El general Franco estava morint-se. Estats Units donava suport al Marroc i el futur cap d'estat, que ja actuava com a tal, necessitava imperiosament el suport dels yanquis. I per tant, no va fer absolutament res. Bé, sí, els va pujar un grau a tots els militars per fer-los enganyar. Va ser el primer de molts esdeveniments en què a poc Espanya va anar renunciant a la seva sobirania, a tenir una política internacional pròpia, a tenir una moneda pròpia. Va acceptar el desmantellament del seu teixit industrial, de la seva flota pesquera, i es va resignar a convertir-se en bloquejada, al bar de copes d'Europa. Doncs bé,
l'actuació del senyor Puigdemont i companyia no és més que una última agressió d'aquest procés que va començar fa molt temps. I el que va dar és pura i simplement la destrucció d'Espanya. Perquè Espanya, sense Catalunya, deixaria de ser Espanya. Però és que, a més, aquesta hipotètica secessió no seria l'última. Seguirien moltes més d'aquestes suposades nacions oprimides que al final podrien sortir i evolucionar. Bé, ens diuen que tot això va de democràcia. Però això és mentida. Va d'una altra cosa. Va de sobirania. I la sobirania és anterior a la democràcia. Anterior a la història, històricament, i anterior conceptualment. Per què? Perquè la democràcia ve del grec demos, que significa poble. I, evidentment, abans que aquest poble sigui sobirà, hem de saber qui és aquest poble. És a dir, la definició d'aquest demos com a subjecte de la sobirania és prèvia a tota la democràcia. Per tant, la celebració d'un referèndum d'autodeterminació en si mateix, independentment dels resultats, significa reconèixer l'existència d'un suposat demos català sobirà. I si existeix un demos català sobirà, significa automàticament que no existeix un demos hispànic. I aquest suposat demos català sobirà, per altra part, no abasta ni a la meitat de la població catalana. Però això els és igual, perquè els que quedem fora, segons ells, no són ni catalans. Només els separatistes volen votar un referèndum. No hi ha ningú, bueno, sí, es veu que el New York Times sí, però el que més no. Ningú vol un referèndum per anar a votar no. A mi vaig al·lucinar quan no sé quin d'aquests, el Puigdemont o companyia, va dir que representava també els que volien votar no i no els deixava. No, senyor, s'equivoca perquè tal cosa no existeix. I diuen, és que han de negociar. No hi ha res a negociar. No hi ha res a negociar. Perquè Espanya no es vota. Perquè si entrem a votar això, estem trencant el demos, que és la base de tota possible democràcia, sigui quina sigui la manera com s'acorda. Bé, què passarà a l'octubre? Nosaltres, francament, no sabem què farà el govern d'Espanya, perquè tampoc ningú ens ho ha explicat. Ja fa molts dies vam demanar una entrevista amb la senyora Soraya de Santa Maria, però és l'hora que ens contesti. Suposo que pretenés parlar amb el senyor Junqueras. De tota manera, assenyalem que, clar, evidentment, el govern d'Espanya és un govern nèbil. No pot negar que és un govern nèbil, i ho és per gaire raons. Primer perquè li manca majoria parlamentària i estic a refiar, suposadament, d'algú tan poc digne de confiança com el senyor Sánchez. És un govern nèbil perquè a més està assetjat per multitud d'escàndols de corrupció, no entre si són fixats o no, el fet és que estan allà, per tant això li treu autoritat. Però sobretot, pensem nosaltres, és un govern dèbil perquè li manca un projecte. Jo quan sento parlar, perquè bueno, té el marc Espanya i tal, però la veritat, no, aquest no és el que. Bé, no podem saber el que farà el govern d'Espanya, però sí podem saber el que farem nosaltres, perquè nosaltres no dic som a temps, sinó d'aquest conjunt d'entitats que més o menys treballem conjuntament. Òbviament, si el govern d'Espanya complís amb la seva obligació, és a dir, si impedeix, encara que sigui per la força, sense afectar-se, la celebració del referèndum, llavors li donaríem suport, perquè encara que podem tenir les nostres diferències, quan seríem que en aquest cas està fent el que ha de fer. Si no compleix la seva obligació i permet que això tiri endavant, quedarem absolutament convençuts que és un govern dèbil, inútil i traïdor, i actuarem en conseqüència. En cas que el referèndum s'arribi a celebrar, òbviament, la posició ha de ser molt clara, boicot actiu, ningú té que anar a votar no. Ha de sortir, que surti només sí, 100%, a la búlgara. A més, ja han dit que era igual la participació, que ara que l'he votat un 20%, diu que ells ja tiraran endavant. I, finalment, òbviament, la nostra gran oportunitat, estic d'acord amb el Josep, amb altres que han parlat aquí, el dia 1 no és el nostre dia, el dia 1 no és el nostre dia, el nostre dia serà el 12 d'octubre, i aquesta vegada tornarem a sortir. Tornarem a sortir com els anys anteriors. I tornarem a sortir, si és necessari, només amb el nostre propi esforç. Hi ha cants de sirenes que ens prometen coses, però jo, francament, no me'n fio. I, bueno, si venen, benvinguts seran, però nosaltres ja començarem a fer dia i ja ho estem fent. Bé, en qualsevol cas, nosaltres estem convençuts que aquest separatisme liquidacionista, més enllà del referèndum, passi el que passi, seguirà existint. No l'aturarà el govern d'Espanya, perquè no té res que oferir.
Tampoc l'aturaran organitzacions aquestes que es diuen constitucionalistes i que viuen a expenses de les empreses de l'IBEX 35. I no l'aturaran, entre altres coses, perquè jo crec que no entenen exactament el que està passant. Molts es conformarien en que deixessin de parlar de procés i d'independència i tornessin a la situació anterior. I alguns ja els he sentit a dir, bueno, nacionalistes, mira, vale. No, nacionalistes no valen perquè el nacionalisme és la mare, és l'ou de la serp d'on surt tot l'ou. Ells n'hi ha que estarien molt contents en tornar a la situació anterior. Però quina és la situació anterior? El pujolisme, sense veure que la situació que el que estem vivint ara no és ni més ni menys una conseqüència òbvia de la situació anterior. El problema és molt més ampli. El problema és molt més ampli, pensem nosaltres, humilment, pensem. I l'única manera d'atacar un problema és anar a la seva arrel. I els que volem anar a l'arrel dels problemes som radicals. Perquè radical, ara que és un terme que ja ho sé que té mala premsa, no és el contrari de moderat. Radical és el contrari de superficial. Bé, per tant, nosaltres pensem que la nostra labor de l'hispanisme a Catalunya, de l'hispanisme, de catalanitat hispànica, de com vulguis, no s'ha de conformar només a aturar el separatisme. No ha de voler ser un moviment purament reactiu, té que anar molt més enllà, té que anar a l'arrel del problema. I l'arrel del problema, pensem nosaltres, no és el problema català, com diuen al Madrid. No, el problema és un problema que afecta a tot Espanya. Per què? Perquè en aquestes últimes dècades la situació política espanyola ha estat en una clara involució en molts aspectes. Ja s'ha dit aquí diverses vegades que el desenvolupament d'aquest demencial estat de les autonomies ha buidat de contingut a l'estat espanyol, ha vist créixer els conflictes territorials, perquè després entre autonomies que no són nacionalistes també barallen, i s'ha perdut aquesta consciència d'unitat, sense parlar, evidentment, de l'esperó econòmic i dels casos de corrupció, que això podríem estar molt. Però hi ha més coses. L'entrada d'Espanya al mercat comú es va fer a costa d'un seguit de condicions de les quals mai ens les han explicat, però que ara estem veient el resultat. Va significar la destrucció del nostre teixit industrial. Us recordeu de la reconversió? No, no fue reconversió, fue desmantelamiento, perquè aquesta era la condició que ens portava. I qui la posava? Entre altres, la socialdemocràcia alemana, que havia estat alimentant en milers de marx el nou PSOE, del senyor Felipe González. Hem estat veient aquests anys com l'estat espanyol ha anat renunciant a la seva sobirania, deixant moltes vegades que des d'instàncies internacionals s'imposin polítiques econòmiques nefastes, que han empobrit una part notable de la població i estan destruint les classes mitges. L'estat espanyol també ha anat renunciant a una política exterior pròpia. S'ha deixat embarrancar en aventures militars absolutament alienes, quan no contràries als interessos geopolítics d'Espanya. Va contribuir a crear el caos de Líbia, fantàstic, vull dir, sabem el que passa a Líbia, va contribuir també a crear el caos de l'Iraq, i ara crec que s'estan desplegant tropes espanyoles en una república bàltica. I jo em pregunto, què se'ns ha perdut els espanyols en una república bàltica? No crec que res, però bueno, pensa-me. Tot això és necessari veure-ho per entendre l'ofensiva separatista. Quan un estat ha anat renunciant a poc a poc a la seva sobirania, i el que és pitjor, quan el poble mira cap a una altra banda, sortir de cop a pelat de la sobirania del poble espanyol no resulta massa creïble. Com ja va dir Carl Schmitt, sobirà és el que en última instància decideix l'estat d'excepció. I dintre de poc podrem veure qui exerceix realment aquesta sobirania a Espanya. És evident que la tasca més immediata que tenim per davant és aturar Puigdemont i els seus còmplices, òbvia, però no ho veu. Però nosaltres pensem que no ens hem d'aturar aquí. És a dir, a mi em fa molta por dir, bueno, ja està, esto se ha hundido, el Puigdemont se ha ido a Romania i ja està. No, no està, no està, perquè això és la punta de l'iceberg, però darrere hi ha molta cosa més. Per tant, no té que haver-hi una desmobilització, si les coses no és, així és perquè evidentment això que fan no té cap mena de recorregut. Penso que hem de convocar, ja no només els catalans, a aquesta Catalunya resistents, sinó a la resta dels espanyols, a una tasca molt més àmplia, radical i ambiciosa. Una tasca que assumia el nostre humil parer, basar en els següents punts. Primer, recuperem la nostra història.
La història, història de veritat, no la de l'Institut de Nova Història, no només ens mostra que Catalunya està sempre en pànic, també ens mostra que tot el conjunt del poble d'Espanya, tot el conjunt dels espanyols, som hereus d'un passat del qual, evidentment, no tot és glòria, però del que podem estar legítimament orgullosos. Prou de llegendes negres inventades pels anglesos, prou de demanar perdó. En la vida demanant perdó, no tenim res de demanar perdó. Hem d'estar presents, també, penso jo, en moviments socials contra les injustícies, que són moltes. No hem de permetre que l'esquerra podemita monopolitzi aquestes lluites, perquè podem mostrar a la majoria dels espanyols com moltes vegades, darrere de problemes socials i econòmics, el que hi ha és la pèrdua de sobirania d'Espanya, el que porta com a conseqüència d'aquests problemes. Bé, el que hem fet aquí, el congrés que avui clausurem, formació, les idees, el com important i necessari, sempre hem estat per això, però tampoc hem d'oblidar que també hi ha una lluita al carrer, la qual crec que sempre que hem pogut hem estat presents. Per tant, jo amb això acabaré. Avui, doncs, des d'aquí, des del que nosaltres anomenem, potser és una mica retòric, però és així, la Catalunya resistent, doncs hem aixecat una bandera que és per Catalunya, per Espanya i per la hispanitat. I abans d'acabar, permeteu-me que us llegeixi uns versos d'Antonio Machado. Perquè en última instància, els arguments racionals estan molt bé, però en última instància, els pobles han volgut els poetes. I aquests versos són és la part final d'una poesia que m'agrada molt, que es diu El mañana efímero. I ens diu així el poeta, diu: Mas otra España nace, la España del cincel y de la maza, con esta eterna juventud que se hace del pasado macizo de la raza. Una España implacable y redentora, España que alborea con un hacha en la mano vengadora, España de la rabia y de la idea. Muchas gracias.